En la línia de millorar els canals de comunicació del Consell Comarcal del Berguedà, ja és operativa la nova pàgina web del Consell amb un nou disseny i noves aplicacions per apropar molt més la institució als usuaris. Amb la nova web, el Consell Comarcal tindrà presència en els nous canals de comunicació en xarxa social com Facebook o Twitter, on els usuaris podran estar al dia de l'actualitat del Consell afegint-se al Consell Comarcal en el que és una nova direcció en la comunicació del Consell, apropar la institució als usuaris utilitzant les noves tecnologies. Creiem que això és una eina actual, que és una eina moderna, que és una eina que penso que contempla tots els elements d'accessibilitat possibles i que, a més, destaquem el que són les xarxes socials. És una eina que porta incorporada les xarxes socials com pot ser el Facebook o com pot ser el Twitter. I d'aquí és una manera que nosaltres tenim de contactar o que tindrem de contactar amb els joves i que tindrem la possibilitat de contactar amb gent que utilitza aquestes noves tecnologies que, com tots sabeu, hi ha molta gent que a través del Facebook i potser menys a través del Twitter també es connecten amb aquestes xarxes socials, però nosaltres volem que es connectin amb el Consell Comarcal. Des d'aquí es presten nombrosos serveis, com pot ser habitatge, com pot ser consum, com pot ser joventut, però la veritat és que la gent del carrer costa que sàpiguin el que és el Consell Comarcal. I d'aquesta manera jo penso que coneixeran o podran conèixer, si tenen interès, coneixeran perfectament la institució i els serveis que s'hi presten, tot i que volem que sigui una eina que es vagi actualitzant, és a dir, que vagi incorporant totes les novetats que vagin sortint i, a més, volem que sigui una eina que es vagi actualitzant en el que és la informació. La web ha estat dissenyada per la Maxerina seguint una pauta de treball molt clara, fer un web accessible i intuïtiu on trobar tota la informació i on es pugui actualitzar notícies i continguts directament des del Consell Comarcal. Des del primer moment, quan s'encarrega aquesta web, es pensa a treballar amb renovar una web, vull dir, no reconstruir la que hi havia, sinó directament fer una web nova, i es treballa amb quatre temes claus, que serien des de la conceptualització de la pròpia web, amb el tema del disseny, amb el tema de programació, lògicament, i finalment amb la incorporació de noves eines. Vull dir, si parlem en el cas de la programació, vull dir, el que hem fet en tema de programació d'aquesta web és, per una part, que la web del Consell no fos només una web informativa, com moltes webs hi ha actualment, que només proporciona informació, sinó que fos una web també d'aproximar el Consell a totes les parts, vull dir, al ciutadà. I en el model de web del tipus de programació, si veieu, és una web que des de la pàgina d'inici està remarcant molt el tema de la comunicació, amb tema de notícies, i el sistema de funcionament de dintre d'aquesta web és com estan funcionant actualment tot el que serien les webs actuals, que és webs que el contingut es permet generar i publicar al moment, per tant són instantànies, i que no han de ser gestionades des de, diríem, una empresa externa, sinó que des del mateix personal del Consell permet que ells mateixos, com ha dit molt bé el Sergi, l'intermediari Xavi Torrabadella, que se'n cuidarà ell mateix d'anar actualitzant tots els continguts que aniran sorgint aquí dins el Consell Comarcal. Tramitar algunes gestions online, trobar informació dels municipis i fer accessible el web en diferents idiomes són algunes novetats que incorpora la nova pàgina. Es preveu també centralitzar temes d'ocupació comarcal per facilitar la recerca de treball i que les diferents conselleries i la presidència del Consell puguin publicar el més destacat de la seva parcel·la de treball. La pàgina ja és operativa i la seva adreça és www.berguedà.cat.